es presenta novament un trobador que, instruït en prevenir causes futures, s'ha guarnit amb un vestit de predictor per a fer veure la llum en la foscor i advertir si vindran verdes o madures. Que s'amarren els camals escaradures, car passant el calendari més a més, pensa traure a relluir les desventures que, tentant les nostres vides insegures, es prevenen per a l'any del 2003. Les estreles reunides en congrés han pensat modificar la carta astral, perquè han vist que un cataclisme està en procés en saber que l'esmentat any 2003 es preveu una campanya electoral. Sagitari es vestirà de consellal i la lluna es vestirà de consellera. Santa Rita redemisca el temporal i aconsella il·luminant el personal que no voten a ningú de ses cartera. Alguns pobles buscaran forma i manera d'evitar veure en les llistes els mateixos, els que prenen als paisans la cabellera i amb diners del municipi la cartera enderroquen les cigales a dos queixos. Els que manen prendran part contra tots eixos que els acusen d'haver fet coses mal fetes. Els sicaris guanyaran diners a feixos i els panxus governaran els seus engreixos rebaixant colesterol en pastilletes. Jo no sé si són d'esquerres o de dretes els que han pres en propietat l'Ajuntament i entre clots i sorollets de maquinetes el trellat l'han enviat a fer punyetes i han omplit les nostres terres de ciment. Malgrat tot, continuarà la bona gent estimant i beneint la democràcia, mal que hagin d'aguantar contínuament la presència d'algun ruc intransigent i els mediocres amb la seua ineficàcia. Perdoneu si en expressar-me en contumàcia hi ha bons homes que se senten referits, que s'apliquen els amants de l'autocràcia, els inútils que assumisquen la desgràcia i la resta no es doneu per al·ludits. Entre mosques i moscardes i mosquits es preveu un mes d'abril desagradable. Entre injúries i fanfàrries sobre crits, entre farses i bravates i alarits, ens espera un mes de maig insuportable. Cap a juny potser hi haja un temps estable. Malgrat tot, hi haurà balanços mal quadrats. Per juliol hauran buscat un nou comptable i a l'agost s'haurà acabat l'aigua potable. Però és cosa que ja estem acostumats. I al setembre, Déu ens pille confessats, prompte, prompte tornaran els apagons. Fortes pluges negaran camps i sembrats, les brutícies trencaran rius desbordats i els xiquets seran a escola en barracons. Eixe mes heu de pagar contribucions, és multat qui per retard no les abona. No oblideu que els vaticinis són lliçons que instruïxen els que no fan previsions i que invoquen Santa Bàrbara quan trono. Bufeu fort a la flauta per si sono amb el so de l'intel·lecte sempitern, el que es canta quan són temps d'enhorabona i el que balla un angelet vestit de dona barallant-se amb els dimonis de l'infern. Al novembre hi haurà un canvi de govern. No està clar fins que aparegues butlletins i després de la tardor vindrà un hivern tan fredós, segons anota el meu quadern, que aconsella dos parells de calcetins. Que em perdone el senyor Joan del Plamolins si és que ha eixit la conjectura preocupant. Jo volia fer uns versos genuïns que semblaren quasi alexandrins i amb la punta rematada en consonant. Però he de ser fidel a la constant d'advertir que per l'estiu farà calor i també d'aconsellar a l'ignorant que quan veja que algun burro està volant no li pegue per caçar-lo amb tirador. Sota l'aura d'un colom anunciador he anunciat amb rigorosa disciplina els auguris que presagia un predictor induït per l'espirit d'un trobador que modula per racons de la marina.